La tele és cruel, molt cruel, eh? Hola, què tal? Com esteu? Avui comencem aquí a parlar d'alguna cosa interessant a la Pobla de Claramunt, magnànima població de la nostra Conca d'Òdena. Avui he de fer una pregunta cabdal, una pregunta certament interessant, una pregunta que, en definitiva, pot tancar el son de la gent. Anem a preguntar quin és el somni més guai que heu tingut mai. Som-hi? Vinga, a somiar. Hòstia, m'ha fet son, la somni. Ai, el meu. Deixem que m'assegui perquè... No, no gravi, sisplau. Talla, talla, talla. Talla. Uah, hosti! Vinga. Avisa'm quan tornem a gravar, vale? Vinga. Molt bé. Right. Enriqueta. Enriqueta. Enriqueta, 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 Enriqueta! Hòstia! Què fots gravant? Teu això, home! Hola, bon dia, mi som de Conca TV, m'agradaria que em diguessis simplement una pregunta. Quin és el somni més guai que has tingut mai? No sé, no soy d'aquí. Soy turista, no, no sé, no sé lo que... Jo què sé. El somni? Sí. Ni idea. Ni... Jo què sé, no ho sé. No sé. Un somni eròtic, potser, amb un artista. És que no m'agrada sortir per la tele a mi. El sueño más guay que has tenido nunca. No sé, no sé. De verdad tengo prisa, tengo que entrar a trabajar. Ah, yo te acompaño, no te preocupes. ¿Por qué no coja otro? Quizá un sueño erótico con un artista, a lo mejor. No, no, no va. El sueño más guay, que me tocaba la primitiva. Hostia, oye. Casi va a ser realidad, ¿eh? Venga. Muy bien, compañero. Hola, bon dia. Mira, som de Conca també. Maria, que em diguessis una pregunta només. Digue'm quin és el somni més guai que has tingut mai. El somni més guai que he tingut mai? Puh, és que ara m'agafa. No sé, encontrar a mi príncipe azul, por ejemplo. ¿Qué tal? ¿Lo has tomado o no? Sí, lo estoy encontrando. Sí. Sí. ¿Era guai el somni? Sí. Era preciós. A veure si se cumple. A veure si tens sort, sí, sí. Doncs moltes gràcies. Una vez que iba patinando y todo lo veía de colores. Iba patinando por ahí y no sé, y todo estaba de colores, el suelo de colores y todo eso. Eso es lo que más me ha impresionado siempre de lo que he soñado. Y vas a despertar y no había colores. Sí, no, no había colores. Ya está. Bueno, somnis molt dolents. Por ejemplo. No, no, no. Está fuera de la memoria ya. Está fuera de la memoria. Diu que un día, diu que vaig sortir por la tele, porque tal como van vostès, uns senyors em filmaven. Amb la barretina i la barba. I un altre senyor diu, jo t'he vist per la tele. Diu, bueno, soc popular. Si passen a l'hivern, amb gran, amb barretina, la barba no sé si la portaré. Ho diu, sí. El somni que he tingut mai. Però és que normalment no em recordo dels somnis. No. Somni ho desperta. Quin és el símbol de Catalunya? Ja ho saben, oi? Perquè a Catalunya hi ha els dos tipus de barretina. La violeta, que la portaven per treballar el dia de cada dia. Perdem de 100 anys enrere. I la vermella se la posaven pel diumenge, per la festa. Jo, quan que estic jubilat, vaig amb la vermella tota la setmana. Ara no, ara vaig amb la gorra, ho sento molt. Què somies, desperta? Que tot s'arregli.
una mica per tot. Somni, és que més que un somni. Que tothom, és una utopia, que tothom estigui content, no? I que sàpiga viure el moment amb les seves limitacions. I ja està, res més. No demano més res. Bueno, aquí, per filmar, aquí dalt, aquest carrer que marxa cap dalt, hi ha uns safrets, hi ha tres fonts, que surt un sorro d'aigua, manantial, boníssimes, si ho volen filmar. Me estaba acostado con 5 días allí, estaban haciendo un lavado guapo, tú comprendes ya, tú. Eso es de lo más guay que he tenido en toda mi vida. ¿Solo en sueños o no? ¿Solo en sueños o no? ¿Solo en sueños? Yo todos los días, cada vez que me duermo, a veces sueño hasta por la tarde. ¿Quién es el somni más guay que has tingut mai? Que el Barça gane la Champions. Hòstia, nen, tant de bo, no sigui un somni. Ese, el mío al menos, sí. ¿Y tú crees que lo guanyarem o qué? Hombre, está difícil. Ellos no tienen tantas bajas como nosotros, pero yo creo que sí. Hay que tener fe, si no, no ganamos. Eso está claro. Aquest, el que portes tu la samarreta al darrere, és el que farà guanyar la Champions? Esperemos que sí. Llevo una temporada un poco más bajo, pero esperemos que sí. Que pueda dar la sorpresa y dar la campanada y... Que es un chuleta. Què tal, com estem? Ves que vos no es veu mai d'aquí, eh? Clar, què tal? Com estàs, guapo? Sí, no, mira, venim per aquí a fer quatre coses aquí, una mica de preguntes, eh? Escolta, mira que oita, que s'ha caigut les sabates, eh? Vull dir que si vols replegar-les. Sindo, cuideu-vos, eh? Vinga, noi, apa. Doneu records, si cas, a la família, vale? Vinga, a reveure, passi-ho bé, adéu-siau. Oh, borinot que ensumes el polen, què fas tan eixerit? Deixa de picar-me, tros de garrulo, deixa de picar-me el dit, o em veuré obligat, ara que ho penso, haver de tirar-te flit. Sabidoria popular. Bueno, molt de gust, eh?